No parlis, no cantis, no et defensis, no imprimeixis, no piulis, no baixis al carrer, no pengis coses al balcó, no piquis cassoles, no vagis de groc. No era un referèndum, no serà un país millor. No diguis president Puigdemont. Parla, canta, defensa't, imprimeix, piula, baixa al carrer, penja coses al balcó, pica cassoles, vés de groc. Va ser un referèndum i fareu un país millor. Puigdemont, el nostre president.